Cisco, què faries si fossis l'alcalde de Móra la Nova? Aplicaríem fil per randa al nostre codi ètic. M'agradaria que tot allò que féssim fos de la forma més transparent possible. També utilitzaríem la web municipal per a exposar totes les ofertes de feina i tot el procés de contractació d'obres i serveis del nostre ajuntament. També m'agradaria que tothom tingués les mateixes oportunitats. M'agradaria que la gent se sentís orgullosa de viure a Móra la Nova, que les portes del nostre ajuntament estessin obertes de bat a bat per tothom. I tu, Míriam, què t'agradaria fer si tinguessis l'oportunitat d'entrar al govern? M'agradaria que Móra la Nova pogués tenir un nou institut d'escola prop de la llar d'infants i que amb això poguéssim garantir una educació de qualitat. També m'agradaria que, amb ajuda del jovent, poguéssim renovar les festes majors per poder-les adequar a totes les edats i fer-les més participatives. Crec que necessitem un sistema d'ajuts socials més just i equitatiu, on les subvencions tinguin una raó de ser. Així com també hem d'aconseguir que el CAP de Móra la Nova ofereixi el màxim d'atenció possible a l'usuari. I també m'agradaria rebaixar l'IBI, sense augmentar el deute del nostre ajuntament, amb un bon control de la despesa. Com veieu, volem fer moltes coses. Volem anar per feina, però no ho podem fer sols. Necessitem el vostre ajut. Tenim un compromís amb les persones, amb Móra la Nova. Tenim un compromís amb tu. El 24 de maig necessitem que voteu Esquerra Republicana de Móra la Nova. No us fallarem.